Demanaria ara a la doctora Marta Obiols i al doctor Joan Catena si ens volen acompanyar per continuar i donar la benvinguda als residents d'aquest any de tota la nostra comarca. Sisplau. Hola, bona tarda. El futur de la nostra professió recau sobre les noves generacions i és per aquest motiu que volem donar la benvinguda als nous col·legiats. Aquest any són 14 els companys que fan la residència al Bages. Aprofitarem per presentar-los a la societat i fer-los entrega d'una còpia del jurament hipocràtic com a símbol de la medicina ben feta, ètica i propera. Esperem serveixi per encoratjar-los i fer-los front a les dificultats que ben segur que trobaran en el camí, però també a símbol d'una professió que els donarà alegries com cap altra. Els convidem a gaudir de la nostra diada d'aquest any i esperem que també ens acompanyin a les pròximes edicions. Un fort aplaudiment per la doctora Carla Maria Escanio Esma, del CELDE, Les Palmes. Doctora Mònica de Chiara Martí, de Barcelona, fa psiquiatria a Itàlia. Doctora Anna Cristina García Ibáñez, d'Elx, fa medicina, família i comunitària a l'ICS. Doctora Sílvia Góngora Rodríguez, de Sant Quirze del Vallès, fa medicina de família a l'ICS. Doctor Francesc Josep González Sánchez, de Gavà, fa medicina interna a Altaia. Doctora Marta Miserac Sala, de Barcelona, fa ginecologia a Altaia. Doctora Alfana Núñez Bagur, de Barcelona, fa medicina de família i comunitària a l'ICS. Doctora Lorena Sanchón Fructuoso, del Prat de Llobregat, fa cirurgia general a Altaia. Doctora Marta Susana Calero, d'Igualada, fa pediatria a Altaia. Doctora Estrella Vallejo Ribes, de Collsuspina, Suspina, fa medicina de família a l'ICS. Doctora Marina Chicola Martínez, de Collbató, fa traumatologia a Altaia. Felicitats a tots.